Els diftongs. Un diftong és la unió de dues vocals que es pronuncien juntes en una mateixa síl·laba. Quan hi ha dues vocals en contacte que no formen diftong, es parla d'un hiat. Hi ha dos tipus de diftongs, creixents i decreixents. Decreixents. Estan formats per una vocal forta i una vocal feble o per dues vocals febles seguides. A, I, A, U, E, I, E, U, O, I, O, U, I, I, U, U, I, U, U, des, mai, fau, na, fei, na, teu, la, boi, ra, mou, re, no, vi, ciutat, qui, ner, du. Creixents. Estan formats per una Q o una X més una U sonora més una vocal qualsevol. Gua, gue, gui, guo, qua, que, qui, quo, ai, gua, ai, gues, pin, gui, pa, rai, guot, pas, qua, fre, quent, a, qui, fer, quo, ta. Excepcions. Les vocals I i U també formen diftong creixent quan es troben entre dos vocals o al començament de paraula, amb H o sense, seguides d'una vocal. Exemples: llena, llena, creua, cregua, iogurt, iogurt.